Nois, jo faria alguna pel·lícula amb una banda sonora potent. Una pel·li icònica que tothom conegui. Spiderman, Los Vengadores. La Guerra de les Galàxies. Les pel·lícules de Marvel i de l'espacio són horroroses, o sigui, no. Imagineu-vos, tots vestits de negre, tot fosc, i nosaltres amb espases làser, fent una coreo metafòrica sobre la lluita entre el bé i el mal. Home, a veure, jo prefereixo fer alguna cosa de text, Vale, doncs durant la coreo podríem fer mini monòlegs o frases random sobre la saga, rotllo. Cuando me muera, serás el último de los Jedi. Enséñame lo que has aprendido. Luz, oscuridad, todo depende del equilibrio. Yo soy tu padre. Y yo, tu madre. A veure, un moment. Aquest tipus de pel·lícules no m'agraden gens. Mireu, per què no aprofitem que som un grup bastant equilibrat entre nois i noies i fem 7 novias para 7 hermanos? Ai, no sé, doncs alguna pel·li d'època, rotllo Mujercitas o La princesa prometida. Hola, soy Íñigo Montoya. Tú mataste a mi padre. Prepárate a morir. Hola. O Sonrisas y lágrimas. Sí. I podríem cantar Do estrato de varón, reselvático animal, mi denota posesión, fars. És molt lluny. Y chiti chiti bang bang. Con el chiti chiti bang bang, vuelas tú. En él vamos de paseo, siempre volando de norte a sur. Chichi, què? És un xiclet. Que xiclet? És una de les millors pel·lícules de la història. Més que no tenen res impressionant. A veure, El Gran Dictador, l'heu vista? Sí, m'encanta. Aquella del bigot i blanc i negre. Jo passo de fer una pel·li muda, Que no és muda, que és la primera de Chaplin, que no ho és. La primera i l'última. Clar, que al final té un discurs preciós. Sí, i va ser molt polèmica. Sí, de fet va estar prohibida a Espanya fins que no va morir Franco. ¿Qué me dices? Pues lo que oyes. La cobdícia ha contaminat les ànimes dels homes. Ha aixecat arreu del món barricades d'odi i d'enveja. La maquinària que ens proporciona abundància ens ha deixat en la indigència. Més que maquinària, necessitem humanitat. Més que intel·ligència, necessitem amabilitat. A tots aquells que poden escoltar-me, els dic, no desespereu. L'odi dels homes passarà. Els dictadors moriran. I el poder que li van prendre al poble tornarà al poble. Estem sortint de la foscor i estem entrant en un món nou. Un món més nou, més amable i més lliure. Mireu, els núvols estan desapareixent i està sortint el sol. Massa dens per un final de curs. Home, doncs a mi m'agrada, té contingut. Sí, bueno, vale, a la platea, vale, perquè hi haurà les famílies, però al galliner hi haurà els nens de 10 anys. És apte. Però és avorrit. Arnau, no entendran res. Hem de fer alguna cosa més visual, més festiva. Què suggereixes? High School Musical. Sí. Imagineu-vos. El fonorama es converteix en un gimnàs, tots vestits de blanc i de vermell. Música. We're all in this together. Once we know that we are, we're all stars, and we see that we're all in this together. And it shows when we stand hand in hand, make our dreams come true. Em sento identificada, em sembla superficial i frívol. Ja està. Cris, si ho assagéssim quedaria superbé. A veure, un moment, sisplau, un moment. Perquè hi ha pel·lícules amb un discurs filosòfic i psicològic molt xulo que no estem ni anomenant. Interestel·lar, No mires arriba, El Hoyo. No, El Hoyo no, és supergore, no sé com va tenir Doncs tant perquè és d'èxit. una crítica brutal. No, al final no s'entén. Clar que s'entén. No s'entén, Cris, mira, Cris! El poliorama és una sala gran, vale? No podem fer una cosa introspectiva. Hem de fer un número de pell de gallina, una cosa èpica. Els miserables. Exacte. Mira, de vestuari seria molt fàcil. Ens vestim tots així com amb roba vella i ja ho tenim. I ens embrutem la cara amb tinta de paper de diari. Sols amb mi faig veure que ell s'acosta. Sola estic amb ell fins a l'albada. Si no hi és, jo sento que m'abraça. I quan perdo el camí jo tanco els ulls i ell em troba. I després, un número coral, tots junts. Do you hear the people sing, singing a song of angry men? It is the music of the people who will not be slaves again. When the beating of your heart echoes the beating of the drums, there is a life about to start when
versió original o no la faig? Aviam, està molt fet. Nois, i si fem de presentadors? De presentadors? Un any ho vam fer i va molar. I ens vestim superelegants, tipus els Òscar. O disfressats d'algun personatge. I d'on trec la disfressa? Aviam, per casa tothom té una capa de Harry Potter, no? Ui, no entrarem en l'univers aquest de Harry Potter, Petrificus totalus! Perdó, ens deixeu un cub negre? Sí, agafa aquest. Hola, que esteu assajant per Poliorama? Sí. I quina pel·li feu? Ai, Ai, que pures. I què, com ho porteu? bé, ja en fem el text, la cançó i la coreo. Mira, això ho porta millor que nosaltres. Ens falta la senyoreta Hannibal. A mi m'encanten les pel·lícules d'orfenals. Matilda, Annie, Oliver Twist... Sempre m'han dit que m'assemblo a la Mary Poppins. Hosti, sabeu que és Julie Andrews, no? No. Supercalifragilisticexpialidoso. Nenes, esteu segures que no voleu fer Mary Poppins? Ens agrada Annie. Nena, no l'has vist, que ja ho tenen tot assajat, vinga. Qui és la vostra profe? Leli. Us ajudo amb el cub, vale? Moltes gràcies. Sabeu que l'Eli és Aquesta ja no torna, Doncs no és mala idea això d'interactuar amb els grups, És veritat, podríem proposar-ho, no, l'any que ve? A veure, molaria, però cada grup està un dia diferent. Sí, vale, molt bé, però va, que aquí tenim dues classes i no tenim fet res. Vale. Vots a favor de fer de presentadors? Doncs perfecte. Presentarem la gala.